Què vol dir derbi? Vol dir derivat de la bicicleta, i aquest model té com a particularitat la forma de culata del seu motor. Aquest model de Lambretta va ser el primer que es va fabricar a Espanya. Aquesta altra, i que data del mateix any 54, és la que va competir amb la seva gran rival, la Vespa, però mai la va arribar a superar. L'evolució de la Vespa es transforma amb el far al manillar i un seient biplaça. L'estrena de voltar quan motos es produeix l'any 59 amb tècnics que provenen de Montesa i amb Paco Voltor al capdavant. I aquesta és la primera moto que Montesa produeix després de la complicada marxa de Paco Voltor. És la moto de transició entre la sèrie Brio i la mítica Impala. Als anys 60, l'arribada dels 600 frena l'evolució de la moto. Només les marques més potents, com Voltaco, Derby, Ossa, Montesa o Riejo, entre d'altres, van arribar a sobreviure.